L'alcalde de Salou, Pere Granados, acusa a l'Ajuntament de Vilaseca i la Generalitat de posar en risc el projecte Hard Rock. La Junta de Portaveus de Salou ha fet públic aquesta mateixa tarda un comunicat en el qual demana Vilaseca i la Generalitat que deixin de posar obstacles per aprovar el pla director que ha de fer possible el projecte de Hard Rock. Tot i que el comunicat no cita explícitament l'Ajuntament de Vilaseca ni a la Generalitat, és evident a qui va dirigit després de molts dies de negociacions entre les tres parts per estudiar les modificacions que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va obligar a fer a partir de la sentència del 2020. Segons Salou, els reajustaments del pla director ni han d'afectar ni han de condicionar el sistema de redistribució fiscal vigent recollit en els estatuts del Consorci, que van ser acordats i aprovats pels dos ajuntaments el 2013. De fet, el comunicat és contundent en aquest aspecte, remarcant que Salou no està disposat a modificar-los. L'alcalde, però, ha volgut anar molt més enllà del comunicat i ha posat noms i cognoms a la denúncia que fa la capital de la Costa Daurada. Aquí el que tenim és una connivència entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Vilaseca per tal de que aquest projecte al final no es pugui implantar en els terrenys de Salou i també en els seus, però sobretot en els terrenys de Salou. Al·legant una qüestió de modificació dels estatuts que el que pretenen en realitat és allargar al màxim possible aquesta situació, sabent que estan incomplint de forma molt greu també l'acord plenari de l'Ajuntament de Vilaseca, com també el tenim nosaltres, el 2013 per aprovar la reforma dels estatuts. Per la seva banda, Vilaseca considera que calen modificacions i correccions tècniques per tal de reforçar jurídicament el projecte. No entenen que això suposi posar cap obstacle a l'arribada de Hard Rock. Aquesta nit, l'Ajuntament de Vilaseca celebra una junta de portaveus extraordinària per acabar de definir aquest posicionament i per donar resposta a la junta de portaveus que aquest migdia ha fet Salou. L'alcalde, Pere Segura, es mostra confiat en arribar a un acord perquè entén que a hores d'ara l'únic que els separa són petits serrells. Aquest és un projecte que porta molts anys i que ara hi ha unes qüestions, uns petits serrells, que en tant en quant els puguem afrontar els diferents ajuntaments i abordar d'una manera serena i sensata, doncs no haurien de ser més problema. L'aprovació inicial del nou pla director l'ha de fer el Consorci del CRT, on hi estan presents els dos ajuntaments i la Generalitat de Catalunya. Aquest consorci va néixer per facilitar la implantació de Port Aventura.